Molt bé, doncs em dic Clàudia i estic actualment al quart curs d'Educació Social. Vaig escollir la carrera perquè d'alguna manera volia sentir que amb la meva feina estava portant alguna cosa bona a la societat i el que més m'encaixava entre totes les idees que vaig veure va ser Educació Social. Sí que destacaria moltíssim el tracte personal que hi ha entre alumnat i professorat. És una relació molt més directa, molt més personal, tothom et coneix. Demanar ajuda o demanar qualsevol recurs que necessitis és molt més senzill i et sents molt més com en una casa. Les pràctiques m'han ajudat molt a adonar-me realment de que sí que vull ser educadora social, de que aquesta és la meva professió, i m'han ajudat moltíssim a adonar-me de quin col·lectiu vull treballar, ja que hi ha molts col·lectius dintre de la nostra professió i gràcies a les pràctiques de quart m'he adonat molt que m'agradaria molt treballar amb el col·lectiu de persones amb diversitat funcional o amb el col·lectiu de salut mental. La definiria amb empatia, entrega i treball en equip. Jo sóc social, i tu?